Un referèndum que sacsegi Europa, l'extrema dreta en el seu pic i tensions globals. El 2016 podria ser el nou 2026, però quins titulars inundaven els diaris ara fa 10 anys? El 23 de juny, els ciutadans del Regne Unit van votar per sortir de la Unió Europea. El resultat, 51,9 versus 48,1, va xocar tota Europa i va obrir un període d'incertesa i de crisi interna a la Unió Europea. Finalment, el 31 de gener del 2020, després de llargues negociacions, el Brexit es va fer efectiu i el Regne Unit va abandonar la UE. Durant aquests 6 anys hi ha hagut molt de debat sobre si el Brexit va ser positiu o no. Però mirem les dades. Al Regne Unit, el deute es va disparar, la pressió fiscal va pujar moltíssim i els preus continuen, avui dia, molt inestables. A més, la immigració, en contra del qual es va basar tot el discurs del Brexit, segueix pujant. I respecte a la ciutadania, les dades ja ho mostren. La majoria se'n penedeix i vol tornar a la Unió Europea. I, de fet, fins i tot el primer ministre ha dit que el Brexit va ser una cagada. Mentrestant, Nigel Farage, el principal culpable del Brexit, està liderant les enquestes a les eleccions amb la refundació del Brexit Party, el Reform UK. No li val enganyar la població una sola vegada, es veu. I parlant d'immigració, al març la Unió Europea va firmar un polèmic acord amb Turquia. L'acord intentava frenar l'arribada massiva de migrants a Grècia. I és que no sé si us recordeu, però el 2015 i 2016 es va donar la famosa crisi dels refugiats. Durant aquesta crisi, la Unió Europea va viure un augment descontrolat dels refugiats provinents de països en guerra com l'Afganistan, l'Iraq o Síria. No sé si us sonen. Sigui com sigui, el descontentament que va generar la gestió d'aquesta crisi va impulsar el creixement de partits com el Reagrupament Nacional a França o l'Alternativa per Alemanya. Partits polítics autoritaris d'extrema dreta i populista que senten una admiració molt estranya per èpoques molt concretes del nostre passat. I finalment, l'any 2016 també va ser l'any que Donald Trump va guanyar les seves primeres eleccions presidencials als Estats Units, en aquest cas contra la seva rival demòcrata Hillary Clinton. Aquest va ser, sense dubtes, el fet més sorprenent i impactant de l'any, i de fet va canviar el rumb de la política global per complet. Aquí va ser quan a Europa es va començar a parlar seriosament de defensa i d'autonomia. I a això se suma que les tensions amb Rússia ja eren evidents. I és que després de prendre Crimea 2 anys abans, Rússia va haver d'afrontar sancions per part de la Unió Europea. Sí, sorpresa, aquesta no és la primera vegada que Rússia envaeix Ucraïna. Com veus, l'any 2016 és clau per entendre molts dels esdeveniments que encara marquen la política d'avui dia. La immigració, les relacions amb el Regne Unit, amb els Estats Units i Rússia. I ara et pregunto a tu, si el Regne Unit volgués tornar a la Unió Europea, quines condicions posaries tu? Comenta quina d'aquestes 3 notícies és la que més t'ha impactat i faré un vídeo al respecte. No oblidis de seguir-me per no perdre-te'l.